Hola a tots, què tal? I benvinguts al tercer vídeo pujant cims essencials de Catalunya. En aquest cas tenim un vídeo pujant al Tagamanent i és que no estaré sol, sinó que vindrà un molt conegut d'aquest canal on apareix en els primers vídeos, que de fet el tinc aquí apareixent. A veure si sabeu qui és. Aquest d'aquí. I és que avui pujarem al Tagamanent. Sí, per a massa. Ha sigut una aventura impressionant. El cel està una mica espatllat avui. Està fent una boira que flipes. Però bueno, també té el seu encant. Totalment. Així que... Estem aquí sols, que això està bastant guapo. Així que si voleu saber més sobre això i seguir aquesta aventura nostra, res, veieu el vídeo fins al final, like, subscriure's i... I let's go. I visca l'Olímpic. Em perdonaries directament. Tu sí que ets un tio preparat. Què tal? Jo crec que em pelaré de fred, bro. Ni pentinat, Arnau. Ni pentinat. Però no... L'Arnau em vol matar. Ai, mira, tinc la pantalla per pentinar-me una mica, tio. Bueno, per posar-me guapo. Sembla un condó. Ara, a mi aquest gorro tampoc m'afavoreix molt, però... Vamos! Que la gent no deu estar sabent la puta rasca que està fotent ara mateix. Clar, és que Bueno, aquest no té fred perquè és mig xerp, el cabron. Sí. A veure, fa fred, no us diré que no, fa fred. Vamos. Ara ens escalfem. Mireu-lo aquí. Condón de confiança. Que no l'atrapo, eh? Sí, home. Posa a caminar, s'ha posat a caminar davant i tira i no... Em deu estar escoltant respirar com un jabalí allà. No. Anem bé, que hem de començar. El heavy és que no ens hem trobat a ningú, que això em sembla bèstia. Et passa això quan surts tu? Mai. Sempre em trobo algú. Bueno, a no ser quan vam anar al... com es diu? Al Braival, a Andorra. Què m'ha llamat? Al Braival. Està... Allò, sí, aquella aventura teva, no? Sí, aquella aventura. Les úniques persones que ens vam trobar van ser dos caçadors. A dalt de tot... No es van donar suport. Sí, però no hi havia ningú. Gel, neu, fred, el sol caient i jo amb febre. Mira. Un poc nano, fa això. Vinga, va. 4 burpees. Has estat a punt de fer-los, eh? Sí, però estic pensant una mica més repentit. Mira, ja arribem. Ui, mira gent, tio. Vamos! Estem arribant ja al Tagamanent. Ens queda molt poquet. Vamos! Hola, bon dia. Hola, bon dia. És veritat que no... Aconseguit! Un mes! Quina boira, tio. Derrotado, Bueno, anem a investigar una miqueta tot això que hi ha per aquí, tot i que hi ha molta boira. Hòstia, què és allò, tio? Buah, no serà el que... Hòstia, vols dir, tio? A veure. Què ens acabem de trobar aquí? Fotis, tio.
Hòstia! Eva! Hòstia, l'inigualable, nen? Va, anem a esmorzar, que ja hi ha gana. El hueso. Això dona energia per fer 4 excursions. I 7. Buah, que ves hasta aquí, tío. Control de qualitat. Bueno, estem aquí ja baixant, portem unes 2 horetes de camí. Ja hem arreglat el món sencer, i ja està. Estem fent moment de reflexió, que molt important fer-ho. I sobretot la muntanya convida molt a fer-ho i per això estem aquí. Pues sí. I res, ara baixada... Ara ja podem gravar perquè la part xunga ja l'hem passat, que gravar i baixar per aquelles pedres hagués sigut una mica... Per sort ara podem respirar, podem parlar, estar tranquils. I ara està de puta mare. I bueno, us ensenyo una miqueta el camí. És bastant xulo, bastant fàcil. I també està bé fer aquestes rutes, que no siguin tan dures i gaudir de la muntanya. La qüestió és sortir, fer aquests plans... Ara, semblava que el sol anava a sortir per fi i ens ha fet un amago, Bueno. Perquè no acaba, no acaba de sortir. Però clar, a veure, si aquí hi ha 2 sols, Ah, no, clar. per què vols que surti un tercer? És evident que ningú pot brillar més que nosaltres. Això és així. Títol del vídeo. Ningú pot brillar més que nosaltres. Sí, sí. Bueno, va, ens veiem d'aquí una estoneta i us deixem tranquils. Ale, Au, idò! cagar-se. Bueno, Hem de fer ara? No, gràcies, tio. Per filmar la xerpa. un mes aconseguit i ara L'important. hem fet una promesa i és que anem a esmorzar, així que anem a donar-li la importància que es mereix. Vinga, va, a veure què ens demanem. No t'ho fot repetir, Aconseguit, Uf, un mes. Ara ja només me'n queden, em porto 2, aquest és el tercer. Només te queden 97. 97, bueno, està bé, va. A veure què tal això. Uah, és que mira, mira. Mira, apretes i mira. Ah, Sí. No sé per quin començar, se m'acumula la feina, tio. Uah. Però això no pot ser legal. Uau. És increïble. A veure, tu, la teva primera mossegada. Quin faig primer? El croissant. Sí, jo crec que aquí cal recalcar això, vale? ASMR, Està tan ben fet, bro. No, és que és increïble. Ja no podem fer res més per millorar aquest vídeo, així que és moment de despedir-nos. Gràcies per veure el vídeo. Recordeu donar like si us ha agradat, acompanyar-nos en totes les nostres aventures i si us voleu subscriure al canal, ens ajudeu i ens animeu a que seguim fent aquestes coses. Dit això, seguim esmorzant i ens veiem a la propera. Ciao. Adeu. A veure, deixa'm provar això. Com ho has fet, tu? No sé com fer-ho. Bro. Bueno, heavy. Molt heavy. Ai, no me'l vull carregar. Espera, ressuco una mica aquí dins, que aquest no té molt... A veure... I si no m'agrada? No, és impossible que no t'agradi això, Arnau. Buah! No, és molt heavy. No.
No.